Estem amb un membre de Sostre Cívic, una cooperativa que treballa en tot el que és el marc de l'habitatge. I et volíem preguntar des de la tele.cat doncs una mica si ens pots dir l'origen del projecte i explicar aquest mateix projecte. Doncs l'origen és les formes tan poc, diguem, democràtiques o de poca possibilitat d'escollir per accedir a l'habitatge, tant per motius econòmics com per motius de les formes de fer-ho, que tenim a Catalunya i a Espanya. En canvi, a altres països això no és tan així, no? Llavors, un grupet, tres que vivíem en una masia, vam dir, bé, per què no transposem el fet d'anar fent els habitatges d'una forma progressiva, decidint-ho entre la gent que ho viu, ho portem a la ciutat, no? I va ser a través d'aquesta reflexió que vam anar mirant models que es feien a altres països, que s'havien fet aquí abans, i van començar a donar forma a Sostre Cívic, no? I davant la conjuntura actual que trobem, com veieu el panorama a nivell del marc d'actuació de la vostra cooperativa? En el sentit, per una banda positiu, en el sentit que les crisis són conseqüència de que alguna cosa no s'ha fet bé, alguns més que altres, no? I per tant que s'han de canviar, no? I per tant la forma d'accedir a l'habitatge només de propietat, amb una hipoteca individual, amb un 90% de la gent fent-ho així, doncs s'ha de diversificar, s'han de potenciar altres formes, i per tant això diu la recepció positiva de la gent, encaixa més amb el model més que tenim ara de més mobilitat, i per una altra banda no tan positiva davant la dificultat, no, de trobar recursos econòmics, sobretot perquè molts projectes van adreçats a persones amb ingressos mitjos, baixos, alguns alts, però en general, per tant, que es fan que aquests projectes siguin més lents o se'n puguin fer menys dels que voldríem. No? Abans de preguntar-te per una petita valoració de la fira, et volia preguntar una mica més concret, no, la tasca que feu a Sostre Cívic, perquè crec que és prou interessant saber allò que feu. D'acord, Sostre Cívic el que fa per una banda és detectar patrimoni en desús, ja sigui a través d'ajuntaments, en programes que estem fent des de fa temps, ja sigui en particulars, ja sigui una masia, una casa, un edifici a mig fer, un bloc d'habitatges o un solar abandonat d'un ajuntament. O sigui, activar aquest patrimoni que és de tinença col·lectiva de la cooperativa i els socis, el que són usuaris indefinits de l'habitatge, a través d'una entrada i una quota. Per tant, el que fem és dir, tu pots tenir una casa per tota la vida, tu pots posseir una casa sense necessitat d'haver-la d'hipotecar, de comprar-te i haver-te d'hipotecar. No? Bàsicament és igual que tu, si vols anar amb bici, o te la pots comprar, la pots llogar, o pots fer un bicing. Si vols un cotxe, el pots llogar, el pots comprar, o pots fer un car sharing. Doncs si vols una casa, la pots llogar, la pots comprar o la pots usar. No? Llavors aquesta és la idea. I a partir de que un, a través dels valors d'un cooperativisme, que diu com vol usar aquella casa, doncs, també es poden fer altres potencials, no? Com són de tema de social, d'espais comuns, temes econòmics, temes ecològics, que dintre d'un espai de cooperativa i d'habitatge en ús i no especulatiu, doncs és més procliu, no?, a que això passi. I ja sí que és l'última pregunta, que ens facis una petita valoració de la Fira d'Economia Solidària d'aquest any. No, la Fira, dos coses positives, que és el que valoro a primeres. Una, que sempre quan l'any passat i aquest any vens aquí t'animes, perquè veus la gent que està fent coses. T'animaries més si no veiessis més gent nova. N'hi ha de nous, vull dir que, per exemple, hem trobat un projecte molt interessant, he trobat el de comunitària, que és una nova forma de fer administració de finques, i després també he vist gent que no havia vist, no? Que a vegades en aquests llocs dius, ostres, tots ja els tinc fitxats, no? I he vist gent també nova, i jo estic content d'estar aquí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i us desitgem tota la sort a la gent de Sostre Cívic. Molt bé, gràcies, adeu.